Dani Argilaga Dauder és un lateral esquerre que en els darrers 10 anys ja ha jugat a cavall de la segona divisió B i la tercera divisió. El Reus Futbol Club Redis va anunciar el seu fitxatge a través de les xarxes socials i d'aquesta manera Argilaga torna a la seva ciutat natal, on va jugar amb el primer equip del Reus al curs 2012-2013 i fins al gener del 2014. Argilaga ha jugat al Redis, al Reus, al Formentera, a l'Escó, al Prat, a la Pobla de Mafumet i al Sant Andreu, equip on ha jugat el darrer curs a la tercera federació. Era titular indiscutible en els esquemes de Xavi Molís, ha acumulat més de 2.300 minuts, ha repartit 3 assistències de gol i ha anotat una diana. D'aquesta manera, Argilaga se suma a les renovacions del capità Uri Benito, del golejador Josep Ramon Sardà i de l'entrenador Marc Carrasco. De fet, ara mateix només s'ha confirmat la baixa de l'Eix Llobet. El Reus Futbol Club Redis va per feina i, segons ha pogut saber Canal Reus, una de les noves incorporacions de l'equip de Carrasco serà l'ex del Reus, Modest Notario. El migcampista Ganchet tornaria a casa després d'haver passat pel Figueres, el Lleida Esportiu i el Binèfar.